l'Ariana és un mer instrument per promoure projectes locals. A Rubí, l'Entre Veïns, que és el lema del nostre programa, l'han tirat endavant, doncs, voluntaris amb la gent de l'associació de veïns, i nosaltres el que fem és donar-los suport i ajuda perquè puguin arribar endavant. Bueno, el dia, per sort, ha sigut meravellós, malgrat el temps que ens amenaçava i les inquietuds que hem tingut en la preparació. Jo crec que paguem la novetada i l'any que ve sortirà més bé, perquè això per nosaltres formaria part d'una setmana de bones accions, que diuen els escoltes, no? Que és, fa uns 3 setmanes, per això anem en retard, vàrem presentar la memòria, que està aquí explicada menys o menys els resultats. En el moment de presentar la memòria també és el moment de recollir fruits i d'estimular la gent a la participació. Nosaltres creiem molt en la proximitat i pensem que només que tinguéssim 50 cèntims a l'any per cada habitant de Rubí faríem meravelles. Volem arribar a fites d'aquesta manera i això fa falta primer que la gent ens conegui, que la gent conegui el que fem. I no sé, no m'agrada fer allò ni té la mesura, però és que mentre preparàvem divendres ens apareix una parella jove dormint en un cotxe i ella d'aquí 15 dies ha de parir. Dimarts que ve ho tindrem resolt. I no dic res més, perquè la proximitat i el bon veïnatge té aquesta virtut. Suport també dels serveis socials, evidentment, per fer la combinació, diguem, no? Bueno, és que es veu més, però existia igual. Ara apareixen fenòmens de precarietat que s'acosten molt a la pobresa, diguem, no? Nosaltres portem ja treballant des de l'any 99. Això existia igualment, aquests fenòmens, en la temporada de les vaques gràcies. Ara té situacions realment impactants i, a veure, nosaltres quan diem lluita contra la pobresa és per significar una cosa molt clara. La lluita contra la pobresa és una lluita política i reivindicativa, però la solidaritat també, perquè els efectes de la pobresa s'han de resoldre cada dia. Les solucions, les polítiques actives corresponen a les administracions i als polítics impulsar-ho, però s'han de fer aquesta duplicitat. La gent no ens podem excusar dient que això ho hem de fer a dalt, hem de participar-hi. Molt bé.